Un cap de setmana perfecte per Marta Galimany. Un cap de setmana perfecte el de Galimany perquè poques hores després d'anunciar-se que competiria a la Diamond League va proclamar-se campiona del Campionat de Catalunya de 5K celebrat a Santa Cristina d'Aro. Va ser el primer cop que participa en la modalitat de ruta i ho va fer amb un temps de 16 minuts i 14 segons, que suposa un nou rècord català. La de Valls va esgarrapar més d'un minut de diferència a la segona classificada i va estrenar-se a la prova de la millor manera possible. Especialment meritori si recordem que fa pocs dies van llestir un dur entrenament d'alçada Font Romeu que jugava en contra en principi de l'estat físic de l'esportista. Així, Marta Galimany suma un flamant títol de campiona catalana que s'afegeix als ja obtinguts anteriorment en pista. El meu objectiu era venir aquí, veure com m'ha trobat les sensacions, intentar doncs, lluitar pel rècord de Catalunya. Per tant, contenta, objectiu complet. Amb aquesta marca ha aconseguit així superar per 5 segons menys la marca personal i tornar a ser la campiona d'aquesta